La Constitució garanteix que no es poden prendre amb caràcter retroactiu resolucions que limiten els drets individuals, com, per exemple, excloure el pagament d'una paga extra que està en la legislació. El 14 de juliol de 2012 es publica un Real Decret per part del Govern estatal que suprimeix la paga extra de Nadal a tots els funcionaris, inclosos, per suposat, els funcionaris de l'Ajuntament de València. La paga extra de Nadal, segons el Tribunal Suprem, es merita des del dia 1 de juny, provocant que la mesura de retallar la paga extra, concretament, tinga caràcter retroactiu durant exactament 44 dies, de l'1 de juny al 14 de juliol, data de la seva publicació. Moltes institucions al llarg d'aquest procés no han acatat aquesta normativa a efectes pràctics, algunes d'elles governades pel mateix Partit Popular. Els citaré algunes. Entre les comunitats autònomes, Euskadi, Extremadura, Navarra, Diputacions, Sevilla, Guipúzcoa, Ajuntaments, Barcelona, Bilbao, Vitoria, han burlat aquesta norma de diferents maneres. La més habitual és adelantar la paga extra de juny a primers de gener, etc. Aquestes institucions, des del nostre punt de vista, ja que parlaven de drets socials, també es pot parlar de drets socials dels treballadors públics, respecten més els drets dels seus treballadors, per suposat que l'Ajuntament de València, perquè nosaltres no és la primera vegada que ho presentem, ja ho presentàrem en la tardor de 2012. Fa pocs dies l'Audiència Nacional, que nosaltres pensàvem que emetiria el seu dictamen en febrer i per això retardàrem aquesta moció a este mes, ha qüestionat la legalitat d'aquest retall i ha acordat presentar una qüestió d'inconstitucionalitat pel tema de la retroactivitat al Tribunal Constitucional. Però fa menys dies encara, els funcionaris d'alguns ajuntaments de la comunitat autònoma d'Extremadura que han presentat recurs per aquest tema, igual que la majoria dels funcionaris d'aquest ajuntament, han començat a guanyar els recursos i els seus ajuntaments han de pagar els 44 dies pels temes de la retroactivitat. El que es proposem és molt senzill, que tinguin un acte de reconeixement d'aquest dret a la no retroactivitat als seus treballadors, que es pagui la paga extra dels 44 dies, perquè, si no, s'haurà de fer després, en primer lloc, i, a més, evitarem d'aquesta manera un col·lapse als serveis jurídics. Per tant, la proposta que fem és molt senzilla i molt pareguda a alguna que farem amb antelació. L'Ajuntament farà efectiu el pagament als seus empleats i a les seues empleades públiques de la part proporcional de la paga extraordinària corresponent a l'anomenada paga de Nadal que han generat fins al 14 de juliol de 2012, un mes complet i 14 dies, aproximadament el 25% de 180 dies. Que l'Ajuntament convoque de forma urgent a la representació legal dels treballadors i de les treballadores per a consensuar formes de pagament dintre de l'estricte respecte a la legalitat que compensen la pèrdua de la paga extra de Nadal, com indica el Real Decret. Don Alfonso Grau, aquí també es pot veure el respecte per als drets dels treballadors i de les persones. Gràcies. En primer lloc, això de que apoya les il·legalitats, la veritat no m'ha deixat molt preocupat. En aquests moments, no, li dic molt clarament. Hi ha elements de les lleis que vostès han muntat que realment... No, quan dic vostès em refereixo al Partit Popular, que realment no em satisfan massa i el seu compliment no és massa una intenció meva. Però de totes maneres li vull dir una cosa. Si el que planteja és un compliment de la il·legalitat, li està dient vostè il·legal al president de la Junta d'Extremadura, perquè allí la paga extra s'ha pagat, mitjançant alguna coseta estranya, però s'ha pagat. Em dirà, és una comunitat autònoma, però li estava vostè dient il·legal a l'alcalde de Vitoria, que crec que és del seu partit, crec. A més del de Barcelona, del de Bilbao, a estos ja no li parle, però els està dient il·legals amb ells. També perquè els han cobrat aquesta paga extra mitjançant determinats camins. El que està clar és que hi ha hagut ajuntaments que han tingut la sensibilitat
respecte als seus treballadors i han buscat camins per a pagar aquest tema i hi ha ajuntaments com el de València que no l'han tingut. I ara que ve totes les resolucions de les reclamacions dels treballadors i que estan apareguent ja resolucions en el mateix sentit, a més del tema de l'Audiència Nacional, etc., vostès firmes ahí. Tenim els diners però no els volem. Doncs mire vostè, com deia Alfonso Grau, les coses que vostès plantegen són bufes de pato. Bufes de pato respecte a la sensibilitat als treballadors d'aquesta casa. Perquè que vostè em plantegi el tema de l'adelanto, no. No és un tema d'adelanto. Si una persona té una necessitat, se la molt bé. Es tracta d'un dret que han de rebre totes les persones i l'adelanto és una qüestió personal. Ara, si vostè el que planteja és un adelanto col·lectiu per a tots els treballadors, com s'ha fet en algun ajuntament de la paga extra de juny, que s'adelante ara, i en juny adelantarem la de desembre, aquests mecanismes que es fan, per exemple, en Euskadi, doncs podem parlar-ne, si està plantejant això. Però crec que està plantejant un adelanto personal. No és això el cas. Per tant, il·legal sí, però mire, com l'alcalde de Vitoria i com el president de la Junta d'Extremadura. Gràcies.